Som a la Fira de Costitx, una fira molt especial, perquè no és la típica fira. I vos demanareu, per què? Jo trobo que vos podeu quedar amb altres i vosaltres mateixos ho descobriu. Benvinguts a Costitx i benvinguts a Rodamón. Programa patrocinat per Tecnicars, concessionari Suzuki. Toni Saldes, Valda de Costitx. Estem a una fira que és preciosa. Ja m'he passejat un poc per els carrers i tot el que he vist m'ha encantat. Mem, conta'm un poquet. Primer de tot, quants anys fa que se fa aquesta fira? Mira, aquesta fira va començar en la temàtica de la flor fa 13 anys, com una aposta, i quan vàrem veure que la gent ens responia i que anava bé, vàrem començar a fer Costitx en flor. I com a Costitx en flor seria l'any que fa 12. I vaja, i pareix que cada any té més acceptació. I com s'organitza tot això? Perquè allà, tots els carrets, la plaça, no hi ha res que hagi quedat sense decorar. Mira, s'organitza amb mesos de feina, i perquè aquí hi ha una infraestructura, diríem, municipal, perquè has de cercar aparcaments, has d'anar compaginant exposicions, has d'anar cercant i preparant segons quines temàtiques, que després el tinent Valda vos dirà com ho fa. I sobretot el gran actiu que tenim els darrers anys, que és la gent dels carrers, la gent, els costitxers, els nostres veïnats, que en remeien i engalanen el seu redol, el seu carrer, i posen del seu temps, del seu dobbes i de la seva imaginació, perquè l'Ajuntament les fa una col·laboració, però aquesta col·laboració no basta ni prou fer-s'hi per tot el que hi gasten i sobretot pel temps que hi dediquen. Per tant, si me permeteu des d'aquí, vull donar les gràcies a tots els costitxers que col·laboren en la fira, que estic molt orgullós d'ells i que municipis consistori mai acabarà d'agrair la feinada que fan. No s'ho podria fer sense els veïnats, idò. No, en aquest cas no, en aquest cas no, perquè varen començar més amb empreses i, per desgràcia, en la crisi econòmica, les empreses, òbviament, tenien altres prioritats que fer inversions en fires, quan, per desgràcia, se n'estaven tancant d'empreses. Idò, varen optar per convidar els veïnats a decorar els pobles i va ser un èxit rotund i de cada any se n'ha anat sumant i ara ja comptem amb 23 carrers. I després hi ha una sèrie d'espais, diríem que són comuns, com poden ser places, segons quina entrada del poble, etc., que les fa una comissió de fira. I la novetat que enguany respecte a l'any passat, per exemple? Mira, enguany, una altra cosa que encara volem posar és un caire solidari a la fira. Fins ara sempre hem tingut un caire de combinar art amb exposició de pintura, escultura, fotografia, etc., amb les decoracions florals, i a més de tot això, enguany volem destinar un caire solidari a la fira. Què fem? Fem un acte simbòlic en la Fundació Siloé, que és una fundació que acompanya i assisteix i acull els malalts de VIH-Sida, sobretot en fase terminal, i que fan una tasca encomiable, i és que no els conegui, jo les convido que per internet cerqui informació sobre Siloé. I fem una llaçada simbòlica de flors de clavell vermells, que com sabeu és el signe de la lluita contra la sida, i la farem entre tots. Tots començarem a posar un clavell i això ha de quedar un ram totalment, una decoració, un llaç totalment vermell de clavells, on hi posarem uns 180, presumiblement uns 180. És una iniciativa molt guapa. Home, jo trob que sí, perquè quan fas un esdeveniment d'aquests, ja vol dir que hi ha un caire cultural, hi ha un caire econòmic, òbviament, que venen moltes empreses i artesans a vendre els seus productes, que són magnífics, els vivers de plantes, i òbviament hi ha negocis locals. Però, a més de la part econòmica i d'una part artística i decorativa,
també està molt bé i mos queda complet que hi hagi aquest caire social en el poble i a la fira, i n'està molt content, molt satisfets. Crec que seràs primer any, però no seràs darrer. I mami, i jo no havia vengut mai en aquesta fira, i realment és que estic molt sorpresa. Què he de veure si jo sí avui? Què és el que no me puc perdre? Bueno, és que això que te dic, la fira ve a ser el conjunt del poble. Tenim 23 carrers i places i rodals, i el que s'ha de fer és passejar per tot. És que no te pot perdre res, però aquí has de venir en calma, amb unes sabates còmodes, i en dues o tres hores pel cap baix per fer voltes i mirar decoracions. Després ja, si has de firar qualque producte artesà o qualque planta, fantàstic. Però sobretot has de visitar tots els carrers que s'han decorat i tots aquests racons tan nostres. Idò, anirem un pot de ruta i dona pot sonar bona per aquesta fira que és preciosa. Moltes gràcies, i és que molts vegin estan convidats, si no poden venir enguany, per l'any que ve, i sobretot que sàpiguen que la fira normalment el dia abans ja està en marxa i és un dia fantàstic per venir, perquè per ventura no ha la aglomeració típica de les fires, i sí que hi ha el mateix ambient que el dia de la fira, i ja el 30 d'abril sempre el poble és totalment visitable. Moltes gràcies i molt bona fira. Moltes gràcies a vosaltres. Molts anys. Els pobles de la nostra illa estan millorant amb el Pla Especial d'Inversions per a Municipis de Mallorca del Departament de Desenvolupament Local del Consell, amb obres de pavimentació, enllumenat públic, xarxa d'aigües, eficiència energètica i moltes altres actuacions que sumen 30 milions d'euros per a 244 projectes executats. Gràcies per cuidar el teu poble. Consell de Mallorca. Públic vol dir teu. Joan Font, Consell Insular de Desenvolupament Local. Mos trobem per totes les fires, tu i jo. Deu ser perquè hi som, tant valtres com jo. No, una fira és un bon punt de trobada. Sempre és agradable trobar-nos a una fira, no? Sí, i què fa en aquesta fira? És la primera vegada que ve? No, jo ja he vengut un parell de vegades, però aquesta fira, la veritat, és que sorprèn cada any. Per cada any, perquè hi ha una gran feinada feta pel poble, per tot el poble, en la decoració que fan sobre el motiu de la flor, i diguem, la decoració que hi ha cada any me sorprèn. I a veure, ara ja anem a temes un poc més serios. Durant els darrers anys, el Consell de Mallorca quina quantitat ha destinat a Costitx? Aquests dos darrers anys, parlant del 2016 i 2017, ha destinat 864.000 euros a Costitx, en inversió pràcticament. D'aquests 864.000, 553.000 són del 2016 i la resta del 2017. Què han fet amb aquests dombes? Una part molt important s'ha destinat a inversió. I llavors també una part de despesa corrent. És a dir, cada any han destinat 54.000 euros, en total 108, per ajudar en els ajuntaments més petits, de més de 3.000 habitants, i en aquest cas Costitx és un d'aquests, per ajudar-los a pagar la despesa corrent, és a dir, corrent, electricitat, telèfon, petites coses de manteniment, perquè creien que era important donar una ajuda en els ajuntaments més petits, i perquè des del Consell de Mallorca sempre hem pensat que lo important eren les persones, i els costitxers i costitxeres no podien ser d'altra manera. Inversions. La veritat és que hem fet un cremull d'inversions molt important, sempre en seu criteri o de l'Ajuntament. La ronda, és a dir, la primera fase de la ronda, inclòs el mur de contenció, són inversions fetes pel Consell de Mallorca. Les pluvials del carrer d'en Font també són fetes del Consell de Mallorca. Una rampa que se va arreglar en el Museu de Ciències, la rampa d'accés de Minor Valets també és fet nostre, ha pagat nostre, i també la reforma i ampliació del magatzem de la Casa de Cultura. Per altra banda, també, ja aquestes són les del 2017, hi ha hagut una inversió en un edifici municipal que l'hem ampliat, i també en pavimentació de diversos carrers i la construcció d'un parc infantil que vam inaugurar l'altre dia, que el veureu per aquí. Jo crec que ha estat un esforç molt important del Consell de Mallorca, sobretot en els ajuntaments més petits, en tots, però en els ajuntaments més petits més, per això, perquè creiem que el Consell, l'administració en general, els que estan al capdavant, han de fer feina per tots els millorquins i millorquines.
Clar. I enguany, quines són les infraestructures que ja s'han acabat? Enguany, ja et dic, vàrem inaugurar, crec que era divendres, el parc infantil, que així ja està acabada, i crec que la pavimentació d'un parell de carrers també ja està feta i l'altre s'està fent, està duent en marxa. Jo crec que nosaltres fem un gran esforç, però també hem d'agrair als ajuntaments perquè també fan un gran esforç per tirar endavant aquestes obres, perquè també, com a tots els municipis de Mallorca, també Costí, també han entrat dins la campanya dels hidrants, de col·locació d'hidrants, i aquí també l'Ajuntament ha fet un esforç per anar col·locant els hidrants en totes les despeses sufragades per el Consell, tant el projecte com l'execució de l'obra, però ha hagut la feina de l'Ajuntament de contratar l'obra i de donar-nos una mà per decidir on col·locar els hidrants. Idò, moltes gràcies i disfruta d'aquesta fira. Moltes gràcies a vosaltres. La veritat és que avui el dia per ahir que ha tombat per bé i això farà que aquí vengui molta de gent. Moltes gràcies i bona fira. A vosaltres, vinga, gràcies. Nuestros Suzuki están hechos para que los disfrutes desde el primer momento en el que te subes a ellos. Porque conducir es algo más que ir a sitios. Tú simplemente súbete y disfruta. Tecnicars, concessionari oficial Suzuki per tota Mallorca. Som a l'Iglesia de Costitx i na Maria mos contarà un poc com va fer per decorar tot això, perquè tu ara estàs encarregada, no? Sí, bueno, sempre m'he cuidat de l'Iglesia de decorar-la per la fira. Això ho fan els floristers de Palma, de Porreres, de Llubí, del poble que ens volen ajudar, tothom que vol col·laborar, ben arribat. I empreses del poble. Tenim tres o quatre empreses del poble, de Picapredés, que també ens ajuden, ens donen un dos vés perquè la decorem i nosaltres les decorem. Tenim un jove que també ens ajuda molt, que és el que ha fet quasi un guany totes, les ha decorat un lot tot sol, però bueno, flor de flors, aquestes de Cas Català, flor de flors. Després hi ha ben florit, de Llubí, i enguany de floristeries així, i nom de Sencelles també bé, però enguany no ha tingut problemes, tenia bodes i això, però bueno, això s'arregla així. Les floristeries, tot el que hi posen, hi perden, el que fa planta aquí, i procurant donar-los qualque client, si ens demanen una floristeria, els enviem els que ens ajuden. I tot és flor natural, no? Tot és flor, dins l'Iglesia tot és flor natural. I quant de temps s'ha tardat en decorar l'Iglesia? Bueno, varen començar dijous, hora baixa, després divendres també vengueren, dijous, divendres i dissabte tot el dia. Idò, moltes gràcies, Maria, i que tinguin molt bona fira. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Som a Cases Monges, perquè no ens volíem perdre l'exposició que hi ha, es diu l'exposició de Tres Caires. Què tal, Miquel? Conta'm. Molt bé. Pues sí, està organitzada per en Pep Ramis, que és el fotògraf, i ens ha reunit un pintor, un escultor i ell com a fotògraf. I la idea és representar, unir les tres arts a una exposició. I què podem trobar aquí? Què és el que has fet tu? Jo són dues escultures, és figuratiu el que podeu veure per aquí. Jo sempre he tractat de l'home, la dona, els problemes intents de cadascú i duc també la darrera feina, que és la que estic fent ara, en la que estic posant més colors. Faig una descomposició de les peces per tornar-la a composar. Quina feinada, home, per mi. Duc molta feina, no ho sap bé, però molta feina. Però bé, en el final el resultat crec que és bo. Sí, jo crec que vendrà bastanta gent a veure aquesta exposició. Sí, esperem a veure si el temps s'acompanya perquè està així el dia, però bueno, jo espero que sí. I és el primer any que es posa aquí? Sí, és el primer any. De fet, és el primer any que venc aquí, he donat una volta i val la pena. Deixen el poble preciós, amb totes flors. I a més, vaig arribar ahir és de matí i la gent estava, tot el poble està implicat en... Trobo que és molt guapo això, no? Tota la gent allà decorant-se els carrers i és una idea magnífica. Idò, molta sort amb aquesta exposició, enhorabona i que tingui molt bona fira. Moltíssimes gràcies.
Estem en Maria i en Pere Antoni, mare, fill, veïnat de Costitx. Estem en un carrer que han decorat preciós. Mare Maria, conta'm, que són aquestes flores, t'estan de benedit una feinada? Bueno, un poquet, que l'han fet entre un parell de veïnats. I bueno, i el que fa era una que el retallava tot, després el ripuntàvem i després també passàvem un fil de ferro, que ja era un poc complicat, perquè no hi havia manera. I després el meu home va fer les varilles i bueno, i el muntat ja ha estat un poquet difícil, però tot ha anat molt bé. A nervis, a l'hora de muntar i els dies antes sí, de la fira. Que tenim molt poc temps, molt poques hores, en un dia, penso que hem de fer tot el muntatge en el carrer i hi ha molt poc temps. I així en confiança, hi ha rivalitat entre els veïnats? No, però mos agrada tenir-lo com un poquet amagadet de lo que fem. Que sigui sorpresa el dia de la fira. Exacte, exacte, això és el que mos agrada. I després el teu fill, en Pere Antoni, ha fet... Molt bé, i tu? Va bé. Has fet la decoració que hi ha davant l'Ajuntament del carretó de gelats. Això és una feinada. Sí, ha duit molta feina. Ja m'ho varen dir cari darrere hora. Em diu, hem de fer això i tal. Vaig mirar un poc com era i tal, i vaig fer un poc la meva idea i va anar bé. Saps què t'ho vull dir? Però era idea seva. Jo enguany no puc fer la meva idea, però bueno, ja la faré l'any que ve. Clar que sí. I quant de temps has tardat en Montaró? A lo millor dos caps de setmana, més o menys. Ah, bueno, has fet via, més o menys. Sí, he fet via perquè som fuster i faig d'aquesta feina i se me dona aviat perquè és la meva feina, m'entens? No. Aquí no se fa l'ofici d'un. Se fa sempre una altra cosa, i aquest pic, com que ha estat el meu ofici, pues, ha fet de via. Entens? T'ha quedat molt guapo. T'ha agradat? Això m'agrada. Molt. Bueno, pues, ben encantada d'estar amb vosaltres. Vos ha quedat tot preciós i que tingueu una molt bona fira. Gràcies, Reina. Gràcies. Som a un carreró preciós, en Antònia. Com estàs, Antònia? Va bé, i tu? Molt bé. Tot aquest carrer l'has decorat tu? O... Una filla meva. T'enganxam a tu perquè la teva filla no sabem on bones. No, jo, en aquests moments. Mem, i conta'm, què és això exactament? Això és bulbo d'hinojo i pastanagó. I tot el que teniu és un producte que se pot menjar? Quasi tot, sí. El que és verdures i fruites, sí, tot se pot menjar. I a part d'això, què més teniu? Pasta i floretes. I què heu fet amb la pasta, per exemple? Quin tipus de decoració? Jo és que no te'n podia, és cosa de la meva filla i va decorar ella la seva imaginació. Fa feina de cuinera, és decoradora de bufets i se dedica a muntar bufets i això, i això és la seva de feina. I en quant de temps s'hi posa per muntar tot això? Gener, perquè el que pot durar ho va muntant a poc, però això en 3 dies ho ha hagut de fer, posar dins la gelera i ella ara baixa ho va muntar. Nervis, idò, antes de la fira, per Montaró. Sí, perquè és ella tota sola. Jo no ho sé fer, tot això. Tu no l'ajudes a Montaró? A Montaró sí, però fer aquestes coses no ho sé fer. Se fa amb una puntilla, amb una guinevetat, i jo no ho sé fer tot això. No, la veritat és que tot té tots els detalls, és molt curiós. El bulbo d'hinojo amb pastanagó, allò són patates pintades, freses, pastanagó, tot és fet amb una puntilla, ho fa amb una guinevetata petita i se dedica a fer això. Una feinada, és. Bueno, i li pot donar l'enhorabona a la teva filla, de part nostra, i com s'anon la teva filla, per cert? Aina, ve a seguir. Perfecte. I doncs, moltes gràcies, que tingui molt bona fira. Gràcies. I té el carrer per mostrar. Sí, moltes gràcies. Na Maria Antònia, tinent balda de l'Ajuntament de Costitx, ha tingut una feinada amb aquesta fira. Amem,
com ho has fet per coordinar i organitzar tot això? Bueno, tot això duu una feinada, però, claro, qualcú ha de començar a estirar un pot d'escarro, però gràcies a gent que ens ajuda ho hem pogut dur endavant, perquè si no, impossible. Clar. Perquè només per fer el que hi ha aquí darrere i tota la plaça d'aquests voltants, pues, hem tingut 10 o 12 dones que ens han parat des de setembre a fer això. Des del mes de setembre. Després de les festes d'aquí, de la Mare de Déu, ens han parat a fer aquestes rosetes. Perquè jo vaig dir, dic, enguany això serà una feina de camilla. Perquè les dones majors, com que no s'han hagut de nosaltres, ho han hagut de ferrar, però vamos. I ens vam parar de fer 10 o 12, després de setembre, hem fet feina mig any, n'hem fet més de 10.000. Ja n'hi ha, eh? No, ja, sí, digue-m'ho, sí, n'hi ha. I després hem ferrat, hem de ferrar rejilla, silicona, una taquella, feia les proves, però bé, al final l'enduï tot a terme. M'has dit des de setembre, però quantes hores a setmana? Hombre, és que fan... No, la gent, potser la gent més major, la major sobre baixa s'hi posava, la camilla, i si un dia plovia en fèiem un poc més, o jo també quan arribava de fer feina també m'hi posava, i això. Però gent molt major, n'ha fet de la millor mil, eh? Sí, sí, sí. I els punts forts d'aquesta fira, quins són? Bueno, els punts forts que nosaltres fèiem, diguéssim, un poc en comú, diguéssim, és aquesta plaça, després dins l'Ajuntament, la plaça que tenim darrere de l'Ajuntament, que hi ha lo de gelats, aquest caracuig, aquestes caracuixos que han fet, aquells cirnes que hi ha dins del lago, després hi ha un carreró molt petitó també que l'han fet nosaltres, això són els punts més importants. I després a cada carrer, pues, gràcies a tota la gent que també col·labora i s'esforça perquè tot estigui belluiguent, com està. Aquest carrer petitó que heu fet vosaltres, quin és? Bueno, un se diu, el que han fet en comú, és el carreró de Cases Monges. Un any és una decoració un poc més senzilla, però és que cada any hem d'anar un poc, no podem estar tot tan fort un lloc. Hem hagut de parar molt forts aquí perquè això ha duit molta de feina. Vos ha quedat ben guapo. Sí. I, més o menys, quina previsió de visitants espera avui? Jo avui no ho puc dir, però jo vull ser que per lo menos de gent que ja ha dit que hi ha més de 15 autocars programats per aquí, més tota la gent que ve en cotxe. I aquest dia esperen que acompanyi un poc més que no ha acompanyat fins ara. Si no, jo quan he vengut m'he assustat un poc, sí. Perquè dic, menys encara mos plourà. I aquests 3 dies, perquè dissabte ja se va començar a inaugurar l'exposició i ja va venir molta de gent. Diumenge o tot tant, i ahir ja no te dic. Ahir, per així, ja el dia de la fira, estava tots els carrers abarrotats, perquè hi ha molta gent ja sap com és aquesta fira, perquè no és perquè ara sigui aquí, però ara ha quedat com una fira un poc pionera, perquè no n'hi ha d'altra en aquests moments a Mallorca, però la gent ja s'estima més venir a lo millor. El dia antes, que ho veu tot molt millor, que no venir. Ara avui tothom pot passar per amor del dia, que no acompanya massa, però si no, estàs que no pots passar pel lloc. Clar, és que aquesta fira és especial, és diferent a totes les fires que hi ha, sí, que hi ha a Mallorca. Sí, sí. No és que m'ho vulguem penjar ni una medalla ni molt menys, però és vera, que és un poc especial, un poc diferent. Sí, que és vera. I el tipus de material que s'emplea per decorar, per fer les figuretes, és el mateix, és diferent, és natural, no? Bueno, per exemple, això... No, tot això ho hem fet d'enganxat. Davall hem posat una rejilla, però després anem reutilitzant coses. Per exemple, hi ha un carrer que és de la meva companya, que hem fet les coses en comú, que un any van posar banyeres senceres a un carrer. I ara un guany les han fet els sofàs. Ah, mira. I tresillos. I han posat coixins, làmperes i tot això. Se reutilitzen. Coses que van posar per a Nadal, després se reutilitzen també a un altre puesto. Anem reutilitzant tot el que podem. Per exemple, en el meu carrer, per dir alguna cosa, jo tinc una barca que hi ha com si fos la mà, i el que hi ha davall un any va estar en el carreró, jo que anem col·locant un poc coses d'un lloc a l'altre. Sí. I tota aquesta decoració, avui després de la fira ja se llevarà o se podrà veure un parell de dies més? Bueno, hi ha coses que s'hauran de llevar per a molts que tenim tancat el poble. Però, per exemple, quan són aquestes coses que estan penjades, per això sempre solen tenir un poc més. Totes les coses que poden aguantar un poc més, les tenim un poc més. I tot el que s'ha de llevar per urgència d'obrir carrers, doncs s'ha de retirar. I doncs, moltes gràcies. Moltes. I que tinguin molt bona fira. Vinga, moltes gràcies, per acompanyar-nos. I enhorabona. Gràcies, gràcies.